Bem, muito graças, Olafocaia, muito graças pela invitação a participar neste acte para falar de um tema avui, que é uma reflexão de caráter geral sobre o turismo de massas e um avanç de uma investigação que estão fazendo as ilhas sobre o turismo da Mediterrânea. São duas partes que terá esta exposição, como verão, que reflexiona por um cantó sobre esta visão genérica e por outra, especificamente, em um projeto de investigação onde oferim já primeiros resultados que penso que são ilustrativos. Bem, o trabalho que apresentamos aqui é inédito, tan sols l'hem publicat o l'hem posat en circulació en forma de working papers en distints àmbits, en distintes trobades, principalment en una plana web. He ofert aquesta exposició també de manera com a jornada, com a workshop, com a seminari a altres institucions, a altres entitats, com ser la Facultat d'Economia de València, l'Almeria, a Roma, a Florència, a Bolònia, a la London School i a la Universitat de les Illes Balears. És a dir, és un projecte, per tant, que l'hem intentat rodar amb distintes institucions acadèmiques europees per intentar trobar un feedback de relació amb altres experts sobre l'economia turística. La investigació encara és una investigació en curs, està treballada amb un altre col·lega, el professor Jaume Garau, i aquesta investigació, que és inèdita, més que mai pregaré, i no és un acte, no és una paraula o una frase protocolària, pregaré qualsevol qüestió que pugui sorgir, qualsevol problema, qualsevol pregunta, qualsevol indicació, els informat que serà molt benvinguda per part meva perquè és precisament el que m'interessa en aquest moment. Bé, l'esquema de treball el tenen aquí, serà en tres parts. El vell turisme afronta el nou turisme, els inicis d'un debat necessari. La segona part és el cicle de vida del producte turístic. I la tercera és la noció de revolució turística. És un concepte que hem aportat dintre de la literatura de l'economia turística i que pensem que pot ser molt potent, sobretot per referenciar el que està succeint a la Mediterrània. El vell turisme afronta el nou turisme. Anem a pams ja, anem a les tres parts que he anunciat abans. Tenim dues concepcions del que podríem considerar com a turisme. Tenim per un cantó el turisme antic, és un turisme estàtic, d'estàncies llargues, en un mateix destí, amb el conreu de la vida social, segur que vostès tenen en el cap alguna novel·la o alguna imatge de pel·lícula en relació amb això, el turisme de balneari, nucleat entorn a classes pudents, a classes poderoses, que fan llargs sojorns amb destinacions turístiques. Després tenim el turisme nou, el que podríem qualificar com a turisme de masses. Aquest apareix amb els canvis que es generen amb els processos de creixement econòmic, principalment a partir dels anys 30-40 del segle XX. És una etapa que coincideix en períodes de forta terciarització de les economies occidentals, principalment Europa, on el sector serveis acaba substituint a poc els sectors industrials. Això és el que veiem. Si vostès miren l'estructura econòmica dels principals països europeus entre els anys 40 i ara, incloent-hi fins i tot als Estats Units, veurem com el sector terciari va augmentant en la seva aportació en el PIB i en la seva aportació en el mercat de treball, mentre va minvant, va reculant tot el que representen els altres sectors. Doncs això és essencial per entendre el turisme de masses, aquesta terciarització, aquest augment de la renda, aquesta extensió de les vacances pagades, que fa que molta més gent, molt més segments demogràfics, puguin accedir, diguem-ne, en aquesta economia de l'oci que provoca el turisme de masses. Què necessita el turista en aquest marc? Què és el que necessita el turista? Necessita bàsicament dues coses. Primera, aquesta concepció del turisme de masses necessita transport per un cantó i necessita allotjament per un altre. Transport, doncs, en el principi de l'embranzida turística, trens, vaixells de vapor, etc.
però, de mica, el canvi tecnològic provoca la importància de la indústria aeronàutica i, per tant, la difusió del sentit del viatge amb una concepció temporal molt més breu. És a dir, les connexions per via aèria sovintegen, escurcen el temps de viatge i prolifera, per tant, aquesta nova aportació tecnològica. L'allotjament. Se necessita un allotjament més exigent per part del turista. El turista exigeix un allotjament més còmode, més confortable, passa a un altre nivell el turista de principis dels booms turístics que s'allotjaven a pensions cutres o de mala qualitat. Cada vegada augmenta més la necessitat de qualitat de l'allotjament. Per tant, transport i allotjament són dues peces essencials que demana el turista, aquest turista de perfil fordista, de perfil de masses. El nou turisme és un sector de gran potència emergent. Perquè se facin una idea, els ingressos procedents de viatges internacionals han crescut una tassa de l'11% anual des de l'any 1950. Els hi puc garantir que no hi ha cap sector econòmic que creixi en aquesta tassa econòmica, en aquesta tassa de creixement. Créixer a una tassa de dos dígits pràcticament anuals des de l'any 50, no hi ha activitat econòmica ni tan sol la industrial més puntera que ho hagi fet en aquest període recent. Ho va fer en períodes anteriors amb els processos de les revolucions industrials, però no ara, no a partir dels anys 50. El turisme de masses competirà, per tant, en sectors tradicionalment claus en el camp industrial. Competirà amb les exportacions de petroli, competirà en la producció d'automòbils, etc. etc. El 25% de les exportacions de serveis són turístiques, el 25%. Per tant, estan parlant d'una quota altíssima. Si vostès afegeixen el tràfic aeri, estan parlant del 40%. Per tant, és una magnitud econòmica molt rellevant. I, per altra banda, l'economia turística, el sector turístic, en totes les externalitats positives que genera, que també en genera de negatives, però totes les externalitats positives, provoca, per tant, un avanç en el mercat de treball i una vertebració de la força laboral en activitats relacionades directa o indirectament amb l'activitat turística. El turisme és un sector que no s'improvisa. Això és molt important i afecta en el camp de, m'atreviria a dir, de tota l'economia. De vegades tendem a observar el creixement econòmic com a creixements econòmics espontanis, forts, amb pulsacions intenses. Els sectors econòmics i les activitats econòmiques tenen una trajectòria, no s'improvisen, generen acumulació, factors d'aprenentatge, know-hows que se van acumulant, cultura empresarial i econòmica en definitiva, que se va acumulant i que en un moment determinat afloreix. A l'anàlisi turístic se revela en aquest sentit com un anàlisi de caràcter nacional. Fixin que les estadístiques de l'Organització Mundial del Turisme parlen de regions, però les regions que utilitza l'OMT són molt diferents de les que nosaltres podem apreciar. Parla d'una gran regió que és la Mediterrània, una gran regió que és l'Àsia. Nosaltres veiem que el turisme s'ha d'analitzar en clau nacional, però cada vegada més en clau regional, en el sentit de les economies regionals tals com les entenem nosaltres. És a dir, no podem parlar del turisme a Espanya des d'un punt de vista genèric, en podem parlar evidentment, però indubtablement la realitat és molt més complexa i aquí haurem d'analitzar el turisme a Balears, el turisme a Catalunya, el turisme a Canàries, etc. La perspectiva regional, per tant, és una perspectiva d'anàlisi fonamental. El sumatori de tot això composa un discurs conjunt que permet facilitar la comprensió del turisme. Hi ha un altre element, el tercer que veuen vostres aquí en la pantalla, que és la que mos queixem sempre els que estudiem el turisme des d'una òptica acadèmica. El desinterès absolut per part del món acadèmic quant al turisme de masses. Mirin, vostès, si són professors universitaris i envien un article
acadèmic, científic, una revista d'economia i és sobre turisme, generalment se sol refusar. No se considera una activitat encara potent a nivell econòmic. Si vostès envien un article sobre un sector industrial en declivi, l'hi publicaran. És curiós, però és així. I és lamentable perquè el turisme representa en aquests moments la part del lleó del creixement econòmic, que és el 14% del PIB espanyol, i enguany, l'any 2011, tancat ara, fa no res, amb una taxa de creixement del 0,7% de l'economia espanyola, això s'explica estrictament per al turisme de masses, perquè tots els altres sectors han estat sectors absolutament en retrocés econòmic, el sector industrial, el sector tecnològic, el sector agrari, etc. El sector serveis i particularment el turisme ha estat el sector que ha pivotat la resistència econòmica. Aquí tenen vostès una gràfica que és molt alliçonadora. Mirin les dades, he posat aquí les dades de l'any 30. L'any 30 fins pràcticament principis del segle XXI. Volen veure el saldo comercial, que és la línia vermella, i el saldo que genera el turisme. Mirin la tisora que se genera en aquesta gràfica. El comerç, el saldo comercial, és a dir, la diferència entre exportacions i importacions de mercaderies, com veuen, en el cas de l'economia espanyola, és un saldo negatiu des de pràcticament els anys 70, mentre el saldo és positiu en relació als serveis turístics. Aquí tenen, per exemple, la diferenciació en el sector serveis. La corba de color vermell és el turisme, les altres són altres serveis, tecnòlegs i assegurances i altres transports. El turisme, com veuen, és el que genera l'embrancida del creixement. Dit d'una altra forma, la balança de pagaments de molts països, Espanya principalment, perquè pel que ens interessa Espanya, tenen saldos més equilibrats gràcies a l'activitat turística, perquè l'activitat comercial té en general un saldo negatiu, és a dir, s'importa molt més del que s'exporta, mentre que en el sector turístic s'exporta molt més del que s'importa. És a dir, hi ha en aquest sentit un component positiu. Nous mercats i vells mercats. Mirin, vells mercats, els que perduren fins als anys 40, nous mercats els que venen des de la postguerra, tornant a la nostra primera distinció de vell turisme i nou turisme. Els vells mercats són aquests estaments potents socialment, balnearis, casinos, zones interiors, spa, Baden-Baden, Biarritz, Sant Sebastià, tothom té aquesta imatge de la mort a Venècia, del Thomas Mann, etc. No? La imatge del balneari, de la zona excel·lent en turisme, que era Venècia en aquell moment, de la classe poderosa que estiueix allà, però això canvia cap als nous mercats des de la postguerra. La democratització, com dèiem, el welfare state que s'estén pràcticament a tota Europa, i importantíssim, la irrupció del turisme de sol i platja. Això és molt important per la Mediterrània, la irrupció d'aquest segment de sol i platja en determinats indrets de la Mediterrània europea, pràcticament. La segona part, la primera part ja hem vist, per tant, tenim aquesta distinció, vell turisme, nou turisme, importància del turisme per la macroeconomia, rellevància del turisme en la balança de pagaments. Aquestes serien les grans conclusions d'aquesta primera part. Anem al segon punt de la nostra exposició, el cicle de vida del producte turístic. Cicle de vida del producte turístic, aplicam aquí el funcionament del cicle de vida d'un producte. A un producte tenim aquestes fases. Una fase d'introducció, en un primer moment. Una fase de conquesta del mercat, en un segon moment. I una fase d'imitadors, en un tercer moment. Si vostès agafen qualsevol producte, veuran que se produeix, que se genera aquest tipus de comportament. Agafen la indústria del calçat, agafen la indústria de moda textil, etc. Hi ha una primera fase que és d'innovació,
les ventes són escasses, l'empresa innovadora fins i tot pot tenir pèrdues. Després hi ha una conquesta del mercat, s'estén la situació, apareixen els beneficis i després hi ha una colla d'imitadors que intenten emular en aquelles empreses que són guanyadores. A la quarta fase, podríem dir, hi ha unes possibilitats, que són les següents: que el producte deixi de ser atractiu i sigui substituït per altres més econòmics. Atenció, perquè això és molt important per a l'economia turística. Aquí cauen les ventes. Que el producte mantingui un nucli de compradors, les ventes s'estabilitzen, o que se produeixi una innovació productiva. El producte consolida quota de mercat. Perquè se faci una idea, que tinguem un destí madur, primer punt d'aquesta transparència, que sigui poc atractiu perquè tingui altres competidors. Les Illes Balears, per exemple, destí madur, i que vegin com Tunísia, Turquia, Marroc, són nous competidors. Per tant, les ventes cauen. Segon, que el producte se mantingui en un nucli de compradors, en el turisme britànic i en el turisme alemany, per exemple. S'estabilitzen les ventes. O que se produeixi una innovació, és a dir, que se doni més valor afegit en el producte turístic. Això és molt important en l'economia turística. El que entenem per major valor afegit a una destinació, a un producte turístic, i el que entenem per qualitat en el producte turístic. Per vostres, què seria qualitat en el producte turístic? Per favor, qualcú que surti que ho digui. Qualitat en el producte turístic, què seria? Si no m'ho diuen, jo diré qualcú de vostres que ho digui. Qualcú? Especialització. Especialització? Molt bé. Millors infraestructures, millors serveis, això és qualitat? Sí. Si vostè és un turista alemany i una lanxa motora, això va passar a Mallorca, li secciona una cama i està a Tunísia, segurament perdrà sa cama. Si té un bon hospital de referència, la salvarà. Això és qualitat. La qualitat és un concepte que s'ha d'emplenar de contingut. De vegades els hotelers només observen la qualitat des d'una òptica hotelera. La qualitat és un concepte molt ample. Això dona valor afegit a un destí. El valor afegit és la tranquil·litat, la seguretat. I són dos conceptes que tenen aristes molt distintes. No únicament és més tranquil un destí perquè tingui major vigilància i menys delinqüència, sinó perquè també té uns serveis que fan que, si el turista té un problema, se resolgui amb competència i amb solvència en el lloc on està. Estic referint principalment a serveis sanitaris, serveis socials. Per tant, la innovació productiva se pot generar venent aquesta qualitat. I per tant, aquella destinació no és de ser allotjada del mercat, encara que el seu preu sigui més elevat. Fonamental, això. I a vegades, és que nosaltres no podem competir amb el Marroc, és evident. No podem competir a Turquia, és evident. Allà paguen 6 euros per salari hora. Aquí no. No podem competir amb això. Allà tenen una normativa ambiental més laxa. Aquí no. Allà tenen una normativa urbanística més tolerant. Aquí no. Per tant, amb això no podem competir. Han de competir amb altres vessants, que generalment solem els experts qualificar-les de qualitat del producte, però la qualitat del producte no és perquè tinguis l'habitació millor, que també, sinó perquè tens altres components. Per tant, les possibilitats a la quarta fase són obertes. El cicle de vida és un concepte que prové de l'economia evolucionista i en el cas del turisme de masses se va aplicar, segur que vostès ho coneixen, a través de la geografia econòmica, a través d'un economista canadien que es diu Butler, el famós cicle de Butler, de les distintes fases de la destinació,
destinació final del turisme. Hi ha altres autors que els hi ha posat aquí que també han treballat amb aquesta òptica del cicle de vida aplicat en el turisme de masses. L'aplicació més coneguda és la de Butler, aquí ho tenen, el cicle de vida més divulgat és el d'aquest autor. És un autor que posa un èmfasi sobre la geografia clàssica, sobre les teories del Kristaller, i proposa una sèrie de regularitats que impliquen l'activitat econòmica del turisme. Aquí tenen les sis fases que té en Butler, que com veuen s'assemblen molt a les tres i la quarta fase que comentàvem en altres. No? Fase d'exploració, pocs turistes, implicació, s'incrementa el número de turistes, apareixen els primers negocis, desenvolupament, augmenta molt el número de turistes, fins i tot superen la població local, el turisme impregna tota l'economia i aquí apareixen actituds oposades en el turisme, supos que això també els hi deu resultar familiar. El turisme, si més no les illes, genera animadversió moltes vegades, sensació de saturació, en l'estiu no se pot anar per les carreteres, les platges estan planes, etc. La població local se molesta. Una perspectiva negativa en alguns moments cap al turisme. Això és el que m'ho explica en Valde, la quarta fase de consolidació. L'estancament, la degradació dels atractors inicials, la saturació. El turisme acaba saturant el mercat. Poblacionalment, pensen que la gent contaminant més important és la gent, és la demografia. I finalment, la decadència del turisme afronta una nova joventut, un rejoveniment. La destinació pot entrar dintre de, recordin, la quarta fase que jo els comentava abans, la fase de recuperació de represa. Aquest és l'esquema de Butler, aquí ho tenen dibuixat, crec que és bastant il·lustratiu, el temps i el nombre de turistes, i aquí com veuen un podria posar distintes possibilitats, A, B, C, D, E, jo he posat aquestes, però són distintes perspectives que pot tenir una destinació turística. Les Illes Balears, que és bàsicament una idea, estaria així, amb aquesta col·lecció. Una col·lecció de maduració de l'activitat turística i a l'expectativa de si se produeix una embranzida cap a l'alça, es produeix una recuperació en definitiva de l'activitat. Afortunadament no estan en la fase E, afortunadament, però hi ha destinacions turístiques que hi poden estar quan arriben a una fase de maduració. Aquí els he posat una quantitat de literatura, d'exemples on el cicle de Butler s'ha aplicat, no entraré en detall, com veuen hi ha una literatura econòmica molt potent que abasta pràcticament moltes destinacions, on s'ha aplicat el cicle de vida en aquestes destinacions, a Malta, a les Illes del Carib, al Pacífic, a Xipre, a Pattaya, a Costa Brava, a les Illes Balears, a Anglaterra, etc. És a dir, per tant, hi ha un treball empíric fet pels experts al respecte. El treball de Butler i l'aplicació al cicle de vida ha tingut moltes crítiques, tampoc hi entrarem de manera molt prolixa, però hi ha crítiques en relació a les fases que presenta aquest autor i a les evolucions posteriors de les destinacions. Hi ha algunes mostres de crítiques, aquí tenen autors, Lundor, Wanhill, que critiquen el model de Butler per molt descriptiu, expliquen altres càlculs economètrics. Els explico tot això perquè vegin que no és un modelat simple, és un treball que ha generat una enorme literatura dintre del camp de l'economia turística i que tenen distints apartats. El més interessant és el d'aquest economista grec que es diu Papa Theodorou, que explica, criticant la posició del Butler, que el problema que tenen els destins turístics madurs és la seva estandardització, la seva homogeneïzació. Això és una qüestió que nosaltres veiem de forma molt clara, sobretot amb el turisme de masses, vinculat al sol i platja. Hi ha molta homogeneïtat,
aquest turisme. De fet, els actius essencials són sol i platja, de manera molt, molt clara, de manera molt extensiva pràcticament de tots els sectors. D'aquí que, segons explica aquest autor, s'hagi de segmentar la destinació, s'hagi d'evitar l'estandardització i anar a la particularització, i anar a la que s'ha de dir l'especialització de la destinació. El model el tenen aquí, la posició exitosa serà l'embranzida de la corba, com poden veure. Aquí tenen des de destinacions, se pot dibuixar aquí, des de destinacions que tenen un èxit clamorós, com pot ser les destinacions del Carib, principalment a la zona de Cancún, o altres destinacions que tenen èxit inicial però que tenen renou. Són destinacions que tenen problemes, per exemple, de conflictivitat social o de guerres. Principalment això està succeint en el nord d'Àfrica. Bé, aquí hi ha una noció dintre d'aquesta visió evolucionista de l'economia, dintre de l'àmbit turístic, hi ha una visió important, i és que en aquestes destinacions madures que tenen aquesta evolució que els estan descrivint, amb les crítiques que fan altres economistes, hi ha la visió dels empresaris renovadors dintre de l'àmbit turístic i els empresaris acomodaticis dintre l'àmbit turístic, dintre d'aquesta destinació madura. En activitat econòmica, amb economia en general i amb el turisme també, quan una destinació arriba a un punt de maduració, quan una activitat arriba a un punt de maduració, dependrà molt de l'actitud empresarial, la sortida del possible col·lapse que tingui aquella activitat econòmica. Aquí els vull dir amb tota claretat que els empresaris turístics no s'estan caracteritzant en general per tenir una visió massa innovadora, en general, estic parlant. Més aviat, més que d'empresaris turístics, parlaria d'empresaris hotelers, per no posar-los tots en el mateix sac, però sí que existeix una visió molt acomodatícia a la situació i sobretot, el que és curiós, una visió que el sector públic ha de ser el que tiri de les possibilitats de canvi en aquella activitat pretesament col·lapsada. És una idea molt important, aquesta que els estic dient. La idea que una destinació, quan arriba, o un producte econòmic, quan arriba a una certa saturació, a un cert col·lapse, l'actitud microeconòmica és vital. L'actitud dels empresaris és vital. És essencial veure si els empresaris són verdaderament schumpeterians, val a dir, són capaços de rompre les condicions de producció i distribució, o són acomodaticis a la situació o esperen que les administracions públiques resolguin els problemes. Això és el que està passant avui en dia a les economies turístiques madures. Tenim els reguladors i els transgressors, utilitzant la terminologia de Schumpeter i que s'ha aplicat a l'economia turística. Què podem oferir? Podem oferir, bàsicament, i passo directament a la tercera part i tancant l'exposició, una anàlisi molt concret de l'economia turística, millor dit, de l'evolució turística dels visitants a una regió, una gran regió, que és la Mediterrània. És el que podem oferir des de la història econòmica, des de l'economia aplicada, com a evolució dels darrers 50 anys i com a perspectives en un futur immediat. Adoptant un concepte, que és un concepte nou, que és el concepte de revolució turística, l'adoptant ben igual que se va adoptar en un moment determinat el concepte de revolució industrial, i l'adoptant amb el sentit següent. La revolució turística implica, com els deia en el principi, un canvi d'orientació a les estructures econòmiques i del seu mercat de treball, un pas del sector secundari en el sector terciari, com durant la revolució industrial passa un pas del sector primari al sector secundari. Un concepte revolucionari per què? Un concepte de revolució, de canvi profund, per què? Perquè se fa molt poc temps. Se fa molt poc temps, pràcticament des de l'any 30-40 fins l'any 60. Se fa molt poc temps i d'una manera molt intensa. Hi ha taxes de creixement superiors a 2 dígits. De manera que estan parlant d'aquesta situació. Aquesta investigació més empírica, quins objectius té?
fixar les grans magnituds de l'economia turística a la Mediterrània, des de la Segona Guerra Mundial, i analitzar les variables a partir de número de visitants, pernoctacions i despesa turística. Fonts que hem fet servir són les estadístiques de l'OMT des de l'any 40 i material de l'Institut Nacional d'Estadística. Hem fet servir, per tant, aquí una quantitat de fonts ingent, important, sobre l'economia turística i particularment sobre els indicadors que els hi van donar. Podem parlar de revolució turística pensant que sí. Aquest és un concepte, ja dic, nou, però implica aquest canvi radical a les estructures econòmiques que els he comentat. Aviam, això ho explicaré molt sintèticament. La revolució turística que comentam nosaltres s'encardina dintre de la cinquena revolució tecnològica actual. Si veuen aquí, des de la revolució industrial fins ara hi ha hagut cinc grans revolucions tecnològiques. Aquí baix tenen en vermell el que afecta l'economia de l'oci, transport físic d'alta velocitat, terra, mar i aigua, i tot el canvi relacionat amb serveis electrònics i amb serveis en general. Aquí és on entra el turisme de masses. Tant el turisme de masses no és un bolet que neix sol, sinó que està inserit dintre d'aquest concepte de revolució tecnològica existent en els moments actuals. Bé, aquí tenen una estadística molt important. Aquí veuen l'evolució de les arribades internacionals de turistes des de l'any 50 i una progressió fins al 2020. Fixin com estem a l'any 2010-2012, que hi ha un total mundial de 1.000 milions de viatgers. Ho veuen, això. Un total de 1.000 milions de viatgers. Les perspectives per d'aquí 10 anys, és que això s'incrementarà pràcticament en 500 milions de viatgers més. Val a dir que estan parlant d'un sector econòmic que dintre del marc de la crisi econòmica, la qual vivim, és un sector amb expansió, la qual envolta. I això afecta pràcticament a tots els continents. Fixen en el cas d'Àfrica, pràcticament 500.000 viatgers l'any 50, han posat a 77 milions previsibles l'any 50, 47 milions en els moments actuals. Pràcticament tot el món, jo m'agradaria que es fixessin en Àsia Pacífic, de 200.000 a 205 milions actualment, poques homes, és un creixement exponencial, mentre Europa manté un creixement de 7 milions, pràcticament de 500 i escaig milions de visitants. La composició relativa és molt interessant perquè se comprova com Europa regula amb el seu mercat turístic, el 66% passa al 52% en els moments actuals amb una previsió de regular 7 punts el 2020, mentre augmenta notòriament el que és Àsia, Àfrica i Orient Mitjà. Aquests no són patidors del Mediterrani. Àsia, Àfrica i Orient Mitjà. Com veuen, Europa se manté. Dintre d'Europa pensin que Itàlia, França i Espanya són els països potents en turisme de masses. Són els països potents. Però han de competir ara en destinacions emergents. En destinacions emergents que estan situades en el nord d'Àfrica, estan situades a Àsia i estan situades a l'Orient Mitjà. I volen l'evolució total mundial. Coneixen un altre sector econòmic que tingui aquesta progressió en els darrers temps? No n'hi ha. No n'hi ha un sector econòmic que tingui aquesta progressió. És una economia, per tant, en expansió, el sector turisme. Ha passat de ser el turisme un bé de luxe a ser un bé de primera necessitat per alguns països. Alemanya és un bé de primera necessitat. Fixi-me en el que els dic. És una entitat, és una pauta d'oci que la gent no renuncia a tenir-la. I per tant, té en aquest sentit una elasticitat de renda molt baixa. La qual cosa és un segment en expansió. El percentatge dels abonaments aquí, la caiguda europea, l'augment
tasca pel mes del dia mitjà. Com s'explica aquest avanç espectacular del tràfic de passatgers? Com s'explica aquest augment espectacular del tràfic de passatgers? S'explica per tres coses, principalment. Per l'increment de renta de la població europea, per un cantó, per la generalització de les vacacions, com els deia abans, per un altre, és igual, jo crec que és això. Som sempre així. I finalment per les polítiques de caràcter keynesià que s'apliquen pràcticament a tot Europa. Polítiques que estimulen la demanda privada i que per tant generen capacitat de consum. La elasticitat renda, com veuen, és pràcticament desú, és a dir, realment la gent no renuncia a les seves vacances i a la seva assignació de recursos en les vacacions i en el turisme, encara que les condicions venguin mal dades a nivell de renda, encara que hi hagi crisis, encara que hi hagi problemes, la gent segueix viatjant. A lo millor viatjarà menys dies, a lo millor viatjarà més vegades durant tot un any, però la gent segueix viatjant i segueix consumint oci. Hi ha altres canvis que han de tenir presents en els moments actuals. Canvis sociodemogràfics, cada vegada hi ha més gent major. Augmenta la població jubilada, la població de major de 65 anys, que són altament consumidors de productes turístics. Per altra banda, hi ha millors nivells educatius que fan que la gent també tingui interès en conèixer noves destinacions turístiques. I finalment, hi ha cada vegada més llars unifamiliars, de forma que la idea d'una persona sola, d'una persona que viu amb un nivell de renta rellevant, destini també una part d'aquesta renta al consum turístic. Per tant, és una perspectiva optimista que explicaria aquesta projecció que se fa cap al 2020. La perspectiva pessimista que podíem comentar, les optimistes, les pessimistes, doncs, maduració dels destins emissors, arribem al cicle de Balder, si és que mos feien cas en Balder, que arribem a la fase d'estancament i que per tant haguem de sortir d'aquesta fase de col·lapse d'una manera o d'una altra, que hi hagi nou gustos, a banda del sol, platja i mar, que hi hagi una caiguda en la despesa turística, que hi ha una contracció en la caiguda, jo dic, se consolidi una contracció en la despesa turística. Això són elements, per tant, negatius o positivistes que hem de posar al mateix lloc que els optimistes. Mirem les dades de la Mediterrània. L'any 49, 7 milions de turistes. Que se facin una idea, les Illes Balears, l'any 2011, van rebre 14 milions de turistes. Les Illes Balears, 14 milions de turistes. Aquí, a tota la Mediterrània, arribaven 7 milions l'any 49. 250 milions l'any 2009. Creixement, insisteixo, a risc de ser més alt, creixement de tots els indicadors referencials. Aquesta gràfica, com veu, aquesta gràfica ens ha dut una feina brutal. Aquí estan sintetitzats els 22 països de la Mediterrània. Els 22 països de la Mediterrània, que tenen relació directa amb la Mediterrània, estan sintetitzats en aquesta forma. Com poden veure, des de l'any 49, la qüestió no ha fet més que augmentar. Hi ha algunes fases de contracció, derivades de la crisi dels anys 70, com volen, la corba va provant una mica, però la recuperació sol ser immediata, sol ser molt contundent a partir d'un any o dos després de la crisi. Les fases que són aquestes que tenen aquí, una fase expansiva del turisme de massa, del 49 al 72, han tenit els 30 gloriosos anys del creixement econòmic del món, una fase contractiva derivada de la crisi del petroli, de les guerres, pensant això, i aquí distingim una sèrie de països. Distingim els first comers, els primers que arriben en el turisme de masses, que són
a Espanya, França i Itàlia, entre el 75% i el 95% del turisme estan en aquests tres països. A la Mediterrània, el Vell Comers, que són aquests que volen vostès aquí, Grècia, Turquia, Egipte, Tunísia, Marroc, que tenen un creixement constant els darrers anys, que són països emergents i que són països emergents consolidats. O sigui que mos fan competència. No mos fa competència Albània, Argèlia, Israel, Malta, que tenen comportaments erràtics en el mercat. Un any tenen molt bones dades i un altre any no. Els països que tenen a dalt, Grècia, Turquia, Egipte, Tunísia i Marroc, per les nostres estadístiques mantenen un comportament estable a l'alça. Són destinacions emergents consolidades. Aquests són els competidors dels first comers, els anteriors, d'Espanya, d'Itàlia, de França. I si se fixen, són països que tenen salaris més baixos, normatives ambientals més tolerants, normatives laborals més laxes, normatives urbanístiques més laxes, etc. Per tant, competeixen amb el vector preus. Una destinació madura, com les algunes economies regionals d'Espanya, no pot competir de cap manera per la via dels preus. És impossible. És impossible. Per tant, aquestes dades permeten veure com on estan els nostres competidors i intuir com poden competir amb ells. Primeres conclusions, i amb això cap acabant, no hi ha un procés de substitució de late comers pels first comers, és a dir, els first comers segueixen sent els potents, França, Itàlia i Espanya, els altres avancen, però no substitueixen els anteriors. Hi ha una consolidació, segona conclusió important, de la Mediterrània d'una economia de serveis, molt potent, pràcticament en tots els països, en els 22 estats que hem analitzat, hi ha una consolidació d'aquesta economia de serveis, el sector terciari va avançant de forma notòria en aquestes economies, en totes elles, i va substituint el sector industrial. La posició del Mediterrani és sòlida, com ser de gran conclusió, concentra pràcticament el 28% de la despesa turística del món, és una quantitat molt respectable. La Mediterrània té característiques pròpies, té una varietat enorme d'oferta, des de sòl i platja fins a oferta patrimonial, cultural, etc. I, sobretot, en algunes destinacions s'assegura una certa o una gran tranquil·litat, una assistència de qualitat en els serveis, una capacitat i connexió segura amb tot el món. Això era tot, això són els resultats d'aquesta investigació que els comentava i s'ha de posar d'aquí emmarcant tota la part teòrica de la primera part. Estic a la seva disposició pel segon part. Moltes gràcies, senyor Manera. Evidentment, tota la intervenció ha estat interessant, però jo em quedo amb una frase. És a dir, no hi ha activitat econòmica ni tan sols la indústria més puntera que creixi tant com el sector turístic. Aquí tenim estudiants de turisme i estudiants de doble titulació, és a dir, ADE i turisme. Per tant, aquesta visió econòmica de la nostra activitat, sense oblidar altres impactes de tipus social, cultural i mediambiental, penso que és important reflectir. Preguntes? Fa un moment abans de venir li deia jo, tens la sort que tenim uns estudiants que pregunten molt. Em fa un gran ridícul. Tot això, el late commerce.
és indubtable que hi ha hagut una pèrdua clara de destinació turística d'aquest país, perquè l'element d'incomunitat, aviam, el turista, a partir d'una base fonamental, el turista és com el capitalista, no vol soroll, no vol renou, vol tranquil·litat, seguretat, com el diners. Els diners no volen soroll, volen tranquil·litat. Els diners flueixen allà on hi ha garantia, tranquil·litat. El turista, a no ser que sigui un turista aventurer, en general, el turista de massa, és el tipus que se'n va, a ser la família, o ell tot sol, a prendre el sol, vol tranquil·litat, no vol situacions estranyes. Però, esclar, aquestes destinacions emergents, consolidades, com és el nord d'Àfrica, estan patint una situació molt convulsa en aquests moments. El cas d'Egipte és un cas eloqüent, però el cas de Tunísia, el cas del Marroc, el Marroc està una mica més utilitzat, però també. Què ha passat? Aquestes destinacions han desviat fluxes de turistes cap a altres zones. És a dir, els turoperators que estan treballant en aquestes àrees desvien turistes cap a altres zones. Principalment, en el cas d'Espanya, les han desviades molt cap a Canàries, per un tema d'homogeneïtat climàtica. Canàries és un clima molt estable durant tot l'any, no és com les Illes Balears o Catalunya, que tenen climes més estacionals. Llavors, en aquestes destinacions emergents consolidades del nord d'Àfrica, efectivament els està afectant molt tot el problema de convulsió política que està passant per allà. I això és essencial en el turisme de masses. La tranquil·litat. La persona vol estar, vol anar a un lloc i estar tranquil·la. Fixi'm el que ha passat amb el barco aquest. Qui anava a dir que a 15 metres de la costa pogués succeir el que succeï. Això ha generat ja un reflux dels creuers. La gent es poruga. Normal, vaig. No ho estic explicant, és poruga, que poc, és conservadora, molt tranquil·litat i estabilitat. I això és el que ha de proporcionar una destinació. Més preguntes? Jo crec que el Richard Nixon deia la majoria silenciosa. Sí. Bé, possiblement no tenen moltes preguntes perquè ja parlem molt sobre el turisme de masses. A més, han estudiat el cas de les Illes Balears, els impactes de diversos tipus, social, cultural, econòmic. Si ells no tenen preguntes, jo en tindria una. No? És cert que Itàlia, França i l'estat espanyol són destinacions consolidades, que més o menys es troben a la fase de maduresa, però m'agradaria fer-li una pregunta, que és, ens ajuda a ser una destinació consolidada perquè siguem destinació en refugi davant de qualsevol inestabilitat que hi ha en altres països que són els nostres competidors? Això és un debat molt interessant, un debat que té relació amb la pregunta anterior, no? Si el fet de ser un refugi o no ser-ho. Jo crec que el fet de ser refugi i que la gent te consideri com a tal ja és positiu. De vegades, amb el tema de l'economia turística, no fan servir els mateixos paràmetres que fan servir per altres sectors econòmics. Per l'economia industrial, per l'economia agrària. No? I aquí, evidentment, si hi ha competidors que ho estan passant malament, com els dius que sí, i nosaltres es poden posicionar bé, és correcte. Jo no crec que només sigui això. Hi ha una consolidació de números, de dades, a Espanya, Itàlia i França, que fan que encara tinguin el 75% de les visites turístiques de tot el món. Una quantitat molt altíssima de visitants. Hi ha destinacions dintre d'Espanya, per exemple, destinacions que només elles soles, en cas de les filles, en cas de Catalunya, tenen més visitants turístics que dos altres destins emergents consolidats. Venen més turistes a Catalunya o a les Illes que a Turquia i Egipte junts, per exemple. No? Són coses que ens donen una dimensió de la importància d'aquest sector. No? De manera que el fet de que siguem refugi no ha de ser, no té per què ser, no té per què tenir una connotació negativa. Més, el problema més important del meu parer del turisme és com aportar valor afegit a el que estàs oferint.
com competir amb aquesta gent d'una manera plausible, que no siguin només perquè tenen problemes polítics. Com competim amb ells? Aquesta és la qüestió. Per la via dels preus és impossible. Impossible. Nosaltres no podrem mai oferir un producte turístic al mateix preu que s'està oferint a Tunísia o al Marroc, per una simple raó, perquè nosaltres, afortunadament, pagant millor, no massa bé, però pagant millor que en aquestes destinacions. Tenim una normativa molt més proteccionista i més dificultats, per tant, de fer coses les mateixes que poden fer altres indrets. Però hem de saber dotar de contingut la qualitat. Això és el gran repte. Preguntes? Bé, i per donar per acabat... No, sabem que avui no... La pèrdua de la identitat, vol dir, sí, això és el que comentàvem a una de les fases que veiem, no? Que hi ha una fase en la qual la població local refusa el turisme perquè el troba transgressor de les seves costums. Com passa sempre, tota activitat econòmica nova té pros i contres. El sector industrial també rompia la idea d'una economia agrària, tradicional, pastoril, etc. I l'economia turística romp la imatge d'unes costums determinades, una forma de vida, evidentment, això ha passat. Això passa pràcticament a totes les destinacions, on el turisme se veu com un agressor, com un transgressor de les costums. Sí, sí, això és així. Que moltíssim, ha canviat per complet. A les Illes Balears en general, a Balears teniu el cas de Mallorca i Eivissa, que són casos molt pioners en turisme de masses a nivell de l'Estat, pràcticament des de l'any 60. Després tens el cas de Menorca, que és un cas peculiar perquè el turisme de masses s'arrela a Menorca a partir de l'any 85, 1985, relativament recent. La reticència dels menorquins, que tenen un perfil més manufacturer, agrari, industrial, etc., front al turisme ha estat enorme, com abans ho va ser a Mallorca o a Eivissa, tot i que ara són destinacions molt més consolidades a nivell d'economia de serveis. Hi ha un element molt important a tenir en compte en l'economia turística, una d'elles és la qualitat, com deia. L'altra, molt important, és com el turisme ajuda a diversificar l'economia del lloc. Això és fonamental, fonamental. És a dir, de vegades el turisme, quan dèiem, economia turística, són cambrers, hotels i punt. No, escolti, aquí hi ha cambrers, hotels, restaurants, enginyers telemàtics, enginyers de medi ambient, etc. Hi ha una diversificació important del sector terciari de l'economia gràcies a l'activitat, a l'estabilitat que genera el turisme. Per això no vulguin pensar que sóc un defensor acèrrim i que no vegi problemes del sector turístic. Hi ha externalitats ambientals molt greus. I el fet que hi hagi economies que s'implantegin posar tasses turístiques, com el cas de Catalunya o les Illes Balears fa uns anys, és indicatiu que el turisme de masses no és una activitat inòcua per l'entorn. Al contrari, és una activitat que ha de ser, aquí com que vostès no tenen fàbriques, me refereix que en les economies turístiques, no hi ha contaminació. Fals. Fals. El turisme genera contaminació. Genera externalitats ambientals, genera sobretot saturació, genera residus, incrementa el consum d'aigua, incrementa el consum d'energia, etc. Vull dir que hi ha elements que són externalitats negatives que els poders públics, conjuntament amb el sector privat, han de saber enfrontar. Una tassa turística és un instrument, per exemple. Tot això en parlarem la setmana.